Onda celebra la segona jornada de sensibilització sobre el Pla Estratègic de Turisme per convertir la ciutat en una destinació turística rellevant a la província de Castelló. 66 negocis es beneficien de l'innovador servei d'assessorament en la transmissió d'empreses que ofereix el Pacte Territorial, potenciant l'autoocupació i el suport a les pimes. L'Ajuntament amplia l'oferta de les visites guiades teatralitzades davant la gran demanda ciutadana. Les pròximes dates previstes són el 20 de maig, el 17 i 30 de juny, el 8 i 22 de juliol, el 5 i 19 d'agost i el 2 i 16 de setembre. El Museu del Tauler Manolo Safont d'Onda bat el seu rècord de visites dels últims anys, amb més de 20.000 visites, una xifra rècord que ho situa com un referent del turisme i la cultura de la localitat. L'Ajuntament d'Onda concedirà 33.000 euros en ajudes per impulsar la participació en activitats físico-esportives i per a fomentar una ciutat més saludable. Onda va crear consciència sobre la protecció de les abelles en una jornada amb apicultors i experts dins de la campanya Projecte Abella de l'Ajuntament d'Onda. Onda invertís 60.000 euros a renovar els vestuaris de les piscines descobertes municipals. L'Ajuntament realitza tasques de demolició, sanejament i instal·lació de nova lampisteria. L'Ajuntament d'Onda fomenta la lectura de xicotets i majors en l'edició 32 de la Fira del Llibre, que serà del 26 de maig al 4 de juny, amb presentacions de llibres, conferències, teatre o concerts per a tots els públics. El Museu del Tauler Manolo Safont d'Onda rep el Premi Romà de la Calle 2017 pel seu impuls a l'educació artística en museus. La policia local d'Onda imparteix xerrades sobre seguretat per a majors amb l'objectiu de prevenir els delictes que els afecten i també fomentar la confiança en la policia local. L'Ajuntament anuncia el començament dels treballs de camp al corredor verd del riu Sonella amb alguns alçaments topogràfics per a conèixer pendents i desnivells. L'Ajuntament d'Onda reordena el tràfic després de les últimes troballes de la plaça de la Sinagoga per afavorir la circulació als veïns de la zona. L'Ajuntament destina 52.000 euros a associacions per realitzar programes culturals i de participació ciutadana. Onda inaugura l'exposició fotogràfica de l'agrupació local Art de la Llum, que es podrà visitar fins al 4 de juny a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura.